Hola, soc Natàlia Ramos Santamaria, tinc 20 anys i soc d'Albaida. Actualment estic estudiant el grau superior d'Educació Infantil a l'IES Josep Segrigues d'Albaida. Estic participant en un projecte de cooperació internacional a Bolívia organitzat per el Fons Valencià per la Solidaritat amb col·laboració del CEPAC i dels dos instituts involucrats, la Costera Iniciativa i el Josep Segrigues d'Albaida. Gràcies a aquesta oportunitat estic realitzant les meves pràctiques formatives a FACIT, una fundació on treballen amb persones amb diversitat funcional que es situa a Sant Ignasi de Velasco. Així, he estat col·laborant amb els diferents fisioterapeutes en l'atenció de xiquets i xiquetes amb TEA, TDAH i autisme. Nosaltres hem participat en diferents activitats adaptades per a aquests infants i amb l'acompanyament diari. També he realitzat activitats amb joves amb diversitat del taller de fusta, on hem realitzat balls i diferents dinàmiques grupals per fomentar la inclusió i sobretot la convivència. A més, els 4 cooperants que estem ací hem organitzat un projecte anomenat Dia en Família, una jornada pensada per a treballar conjuntament les famílies amb els seus fills i filles. Aquesta formació està sent molt enriquidora tant a nivell personal com a professional. M'està ajudant a créixer i a descobrir noves realitats. També a aprendre diferents formes de treballar en l'àmbit educatiu i social. També m'està permetent desenvolupar habilitats com l'empatia, la paciència i sobretot el treball en equip. Recomanaria al 100% aquesta formació perquè pense que és una oportunitat que el fa créixer molt a nivell personal. A més de conèixer una altra cultura totalment diferent a la d'Espanya, també vius experiències que et marquen i sobretot que el fan créixer a nivell professional i a nivell personal.